Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. Hermano, aquí mi mano será tuya mi frente y tu gesto de siempre caerá sin levantar huracanes de miedo ante la libertad. Haremos el camino en un mismo trazado, uniendo nuestros hombros para así levantar aquellos que cayeron gritando libertad. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. Sonarán las campanas desde los campanarios y los campos desiertos volverán a granar unas espigas altas dispuestas para el pan. Que puja dalt el tossal quan ells entrien el seu atzar i m'acompanyen al llit. La primavera ha tornat febril, les arrels toque amb les mans i les roselles m'han pres la carn com cada any a Bolí. Dolça muller, llora el teu marit quan vencet sent respirar i el teu alè està banyant la sang d'aquest cos mort i florit. Volíem canviar aquesta llarga nit amb colors de dignitat, deixar d'herència la llibertat, poder mirar-se a l'espill. Forts tenen massa amics, nostres cadenes d'amants, i les roselles s'obrirem pas pel meu cos jove i antic. I els meus anels no acaben ací, espera a terra l'amant. Ja tinc roselles, no portes rams, no m'oblideu que no vull morir. No vull morir. Flama encesa, el teu nom convoca i agrupa el jovent. El teu nom és el nom més ofert i cruel. Recordem. Encenem les minetes de banda de nit. S'omplen els murs de dibuixos i crits. Calla tothom, perquè passa el teu nom.
hem celebrat reunions, assemblees del poble, recordem. Hem d'escriure el teu nom reiterat en els murs, perquè Roma no oblida el qui més ha patit. Entre tants compartirem l'absurd del poder i creixerà com les parres diurnes el sol. El poble va tremolar el poder de les oligarquies que sustentaren en les seues institucions com l'Església, l'exèrcit, el poder terratinent, la indústria d'explotació obrera, temps de lluita i d'unitat popular que obriren el camí cap a l'alliberament de les dones i també dels pobles de la península que havien mantingut la seva identitat front a la imposició. Es va sentir amb força la veu de qui no podia tindre paciència perquè vivien en la fam i la misèria. La seva empenta aturà la reacció, li permeté resistir 3 anys de guerra front al feixisme, enormement poderosa a Europa. Tot s'acabà aquell 1 d'abril de 1939, quan les oligarquies de sempre assoliren els seus últims objectius militars. Intentaren per callar el clam de justícia amb una gran massacre que soterraren sota 40 anys de dictadura franquista i es volgueren garantir la impunitat amb el pacte d'oblit de la transició. Moltes de les víctimes del feixisme són a les enormes fosses comuns del cementeri de València, de les més grans d'Europa. Els registres recullen més de 26.000 persones, amuntegades en forats molt profunds, que s'anaven omplint a poc en cada afusellament. En cada tortura, en cada linxament, en cada mort per fam i malalties, fins a 10 persones en cada forat, numerades als registres per la posició que ocupaven. Moltes d'aquestes posicions ni són apuntades, fent palès que assassinaren i soterraren molta més gent. Ha quedat clar que estem molt lluny de saber la dimensió real d'aquest genocidi a tot l'Estat i que les seues autoritats i institucions volien que la veritat es mantinga oculta per sempre. És el pes dels cognoms dels genocides que gràcies al nepotisme encara sonen una i altra vegada, perquè ells i les seues descendents ocupen les més altes instàncies de poder. És la realitat d'un sistema continuador del franquisme i que mai ha condemnat on fer-ne apologia i menysprear la memòria de les víctimes és una de les seues llibertats. Els processos per la recuperació de la memòria s'han tancat en fals. És el cas de la llei d'amnistia del 77, veritable llei de punt i final que desempara i oblida les víctimes, impedeix la judicialització dels culpables i atorga el perdó als botxins. I la llei de memòria històrica del 2007, amb la que es renoven els pactes de la transició, de l'arxiu de la demanda presentada pel Fòrum de la Memòria del País Valencià davant la Cort Europea dels Drets Humans d'Estrasburg, que ha posat en evidència la història de connivència amb el franquisme de les democràcies europees. És el vergonyant procés pels xiquets i xiquetes furtats durant el franquisme, centrat en els casos posteriors a 1960 per a amagar tot el que es va fer a l'empar de la llei Vallejo-Nájera de 1940, que legitimava el robatori dels fills i filles de la gent represaliada. La lluita, però, continua. El sumari argentí, impulsat des del jutjat federal número 1, està fent sentir la veu de les víctimes i està assenyalant botxins, torturadors i assassins que operen als carrers, les sales de tortura de les comissaries i els alts centres de poders abans i després de la mort del dictador. També continua en la memòria de totes les víctimes soterrades a les fosses del Cementeri General de València, que l'Ajuntament no ha deixat d'intentar esborrar. No podran, perquè, senzillament, no li poden posar portes al camp. A quasi 40 anys de la mort de Franco, s'esforcen en bloquejar i en retardar el coneixement de la veritat i el que és més greu, malversant els diners públics. Però, malgrat les dificultats, la veritat ix a la llum i es mostra les dimensions d'aquest genocidi en treballs com el del Fòrum de la Memòria del País Valencià.
Ara que les contradiccions i el desprestigi del postfranquisme són encara més evidents, tornem a exigir que s'acabe per sempre aquest genocidi, que com han denunciat diverses organitzacions internacionals de defensa dels drets humans, ONU, Amnistia Internacional i altres, es reprodueixen la desempara de les víctimes i la seva gent. És l'hora de la Comissió de la Veritat, que posa fi a la destrucció de les restes i indicis, que obliga tots els arxius, reculla tots els testimonis i establisca les responsabilitats, incloses les de l'Església Catòlica, que es beneficia dels privilegis i el patrimoni que acumula per justificar la creuada i els assassinats indiscriminats per donar suport a la dictadura fins a l'últim dia. És l'hora d'un protocol judicial i forense per a posar en marxa les exhumacions i acabar amb les tombes sense nom ni memòria, que reparteixen a centenars pels camps, els vorals de les carreteres o els cementeris. És l'hora de treure a la llum totes les vides trencades que volgueren soterrar per sempre a les fosses del Cementeri General de València. Una ciutat que no caigué en mans feixistes fins a l'últim dia de la guerra i que, farcida de convents, esglésies i hospitals convertits en centres de reclusió, estigué a mig camí del gueto i del camp d'extermini. Volem memòria, no a la vergonya del monòlit que alçaren per equiparar els botxins a les víctimes i que esperen que desaparega molt prompte del seu costat. Volem que siguin al nostre costat, volem que siguin on han de ser, volem el seu record, volem respecte i reconeixement, volem per sempre tots els seus noms. Ara cantarem els noms d'algun d'aquestes víctimes i anem a depositar-los a la fossa número 5 en record i homenatge. Para un pan que en los siglos nunca fue repartido entre todos aquellos que hicieron lo posible por empujar la historia hacia la libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. También será posible que esa hermosa mañana ni tú, ni yo, ni el otro la lleguemos a ver, pero habrá que forzarla para que pueda ser, que sea como un viento que arranque los matojos, surgiendo la verdad y limpie los caminos de siglos de destrozos contra la libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad. Habrá un día en que todos, al levantar la vista, veremos una tierra que ponga libertad.